Bon dia. Benvinguts i benvingudes a la presentació de temporada 2023-2024 del grup Focus. Comencem. Primer de tot, m'agradaria presentar-vos a l'Alexia. Hola, Alexia. Hola, César. Escolta'm, podries posar-me una mica de música de fons? Aquí tens una mica de música. Gràcies. Ara, Alexia, ara necessitaria una llum una mica més íntima. Perfecte. Aquest any, després de moltes reunions amb l'equip creatiu de Focus, hem decidit donar un pas endavant i utilitzar aquesta eina revolucionària. Confiem plenament en aquest gir de timó i apostem per aquesta nova incorporació. Us presento la nostra nova assistent, Alexia. Alexia, ara ja pots continuar tu amb la presentació de temporada. Moltes gràcies. Oh, quins nervis. Moltes gràcies, César. Anem per feina i escriurem el guió de l'acte de presentació de la temporada 2023-2024 del grup Focus i ho farem amb un xat intel·ligent. Activarem el sistema de veu incorporat del xat i escriurem guió acte de presentació del grup Focus, on hi apareguin les programacions del Teatre Goya, el Teatre Condal, la Villarroel i el Teatre Romea, i els seus directors artístics. Bon dia i benvinguts a l'acte del grup Focus. Avui presentem la programació electoral dels Teatres Romeu, Comte de Paral·lel, la Casanovas i la Maja Desnuda. A més, comptarem amb la presència dels seus directors artístics, Daniel Britànic, Josep, Maria i Jesús de Natzaret. Però, quin desastre! Quin desastre, companys. Quin absolut desastre. Tanta artificialitat, tanta modernitat. Escolta'm, Alexia, presenta'm, vinga. Amb tots vostès, Jordi González, vicepresident d'Art i Continguts del grup Focus. Gràcies, jo ho faré com sempre llegint, no ho sé fer d'una altra forma, la veritat, però si portem 37 anys programant teatres i fent espectacles, què ens diran a nosaltres, veritat? I aquí, un altre any, amb la premsa, moltes gràcies per ser amb nosaltres, un altre any amb els intèrprets, amb les companyies, amb els equips artístics de producció que porten la programació dels nostres teatres i després, lògicament també amb tot l'equip de Focus que cada dia treballa per tots nosaltres. Així que, sense res més, però si no em posaré molt nerviós, la programació del Teatre Goya aquí la teniu. Aquí el Teatre Goya, crec que s'han equivocat de programa, Joan Pere, el Teatre Goya, Mare de Santíssim, un altre desastre. En fi, Alexia, vídeo del Goya, tu. Programació del Teatre Goya. Activació.
Amb tots vostès, Daniel Anglès, director artístic del Teatre Condal. Hola, molt bon dia a tothom. Aquest any volíem que la imatge gràfica d'aquesta presentació fos molt potent, així que hem estat donant-li moltes voltes a quines paraules, quins eren els claims que havíem de fer servir perquè fos la intel·ligència artificial qui ens creés la imatge. Així que som-hi. Hola, Alexia. Fes-me el cartell de presentació de la temporada del Teatre Condal. Paraules clau. Entreteniment de qualitat que combina els musicals amb els grans espectacles de comèdia. No és exactament el que m'imaginava. Crec que serà millor que seguim confiant en els nostres il·lustradors, els dissenyadors gràfics i en l'equip humà que fins ara ha fet sempre aquesta feina. Així que endavant amb el vídeo de presentació de la temporada del Teatre Condal. Dani, vols que el vídeo sigui com un musical? No, un vídeo normal, gràcies. Activació de la programació. Bon dia a tothom. Bon dia, Alexia. Hola, Josep Maria. Jo estic a punt, quan vulguis. Amb tots vostès, Josep Maria Pou, director artístic del Teatre Romea. Gràcies, Alexia. El cert és que és la primera vegada que parlo amb algú com tu, dalt d'un escenari. Bé, és evident que els temps estan avançant de manera imparable i cada dia ens trobem amb algun invent nou, amb alguna sacsejada nova, a vegades més que sacsejada és sotregada. Per sort, en el món del teatre estem molt acostumats a adaptar-nos i a sobreviure a tot tipus de sacsejades i sobresalts, perquè sabem què hem de fer, d'on venim i on anem. Sabem... Què en penses tu d'això, Alexia? Aquest discurs s'escapa de les meves competències, però sé d'algú que t'entendrà a la perfecció. Hola, Josep Maria. Estic d'acord amb el que has dit i des del passat m'agradaria encomanar-te una missió. Continua treballant per una programació on les generacions passades i futures es trobin, que els grans títols de la literatura dramàtica d'ahir i d'avui segueixin passant pel sedàs d'una visió contemporània i programa les grans companyies històriques del país que ha acollit sempre el Romea. Doncs moltes gràcies, jefe. Així ho farem, o almenys farem el que podrem. Endavant la temporada del Romea. Activació del vídeo de programació.
Amb tots vostès, Tània Brenlle, directora artística de la Villarroel. Hola, molt bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a la presentació de la temporada. Hola, Alèxia. Hola, Tània. Mira, estava pensant que podríem incloure un últim espectacle al vídeo de presentació i havia pensat que ho podríem fer amb el xat. Provem-ho, Tània. Necessitem donar els paràmetres exactes perquè el xat ho desenvolupi. Molt bé, doncs intentarem de fer-ho d'una manera senzilla. Aviam, un espectacle de dramatúrgia contemporània, si pot ser d'un autor o una autora català, vius, que toqui un tema actual, interessant, d'aquells que t'atrapen i te'ls emportes a casa, amb actors i actrius que emocionin i que el públic surti de la sala feliç, perquè durant una bona estona ha pogut viure més intensament. I una coseta més, de res, petita, que tot això es pugui veure a dues bandes. El xat ha rebut amb èxit els paràmetres. Aquí tens la resposta. L'algoritme no aconsella un espectacle d'aquestes característiques, ja que no hi ha públic suficient amb aquest interès. Les premisses de producció no són recomanables i les previsions de percentatge de taquilla són del 3%, amb un marge d'error del 3%. Molt bé, doncs a la porra al xat. Ho continuarem fent tot nosaltres. Alèxia, tu que m'entens? Posa el vídeo de la Villarroel. Activant videotemporada de la Villarroel. Vostès... Un moment. Para, sisplau. Hola, Alèxia. Hola, Daniel. En què et puc ajudar? Pots sortir a l'escenari, sisplau? Serà un plaer. Us presento. És l'Alèxia Pasqual, la nostra assistent en aquesta cerimònia d'avui i una de les protagonistes de la programació d'enguany del Grup Focus. Amb tots vostès, Daniel Martínez, president del Grup Focus. Moltes gràcies. Em dones el braç i m'acompanyes al faristol. Com podeu veure, això és d'allò més natural. Una actriu interpretant, un productor aprofitant els 5 minutets de glòria, un teatre, un escenari i un públic, avui excepcional, que conformen tot plegat una bona mostra de la intel·ligència humana. I la música, els músics en viu, també.
Ja veieu, tot ben lluny de qualsevol fórmula algorítmica o conclusió artificial. Gràcies, Alexia, em quedo sol. El cert és que ahir vaig fer 75 anys i fa 4 dies m'han donat d'alta d'una pneumònia que m'ha tingut 5 mesos martiritzat. I com comprendreu, només faltaria que avui em fessin parlar amb una màquina. Ni que sigui de broma, ni parlar-ne. Així que anirem a lo que és normal, a traslladar fets, desitjos, emocions, en viu i en directe, a lo teatral. Molt bon dia a tothom. Autoritats, amigues i amics, començaré per la retrospectiva del que ha estat la temporada passada 2022-23. I ho faig parlant de normalitat en el desenvolupament de la nostra tasca professional i de la recuperació total del ritme de l'activitat teatral. Amb sensacions vitals renovades i un munt d'il·lusions plasmades en les corresponents programacions dels teatres Condal, Goya, Romea i Villarroel, hem viscut un curs ple d'alegries artístiques i una sorprenent, pel seu abast i rapidesa, tornada del públic a les platees. La temporada 22-23 ha sigut tot un èxit, amb unes xifres d'espectadors aclaparadores que han esdevingut el rècord de la història de Focus. 413.000 espectadors i més de 9 milions de recaptació és el còmput dels 4 teatres i representen uns ratis d'increment sobre la temporada anterior del 20% i del 30% respectivament. Hem presentat 70 espectacles en 1.389 funcions amb una mitjana de 347 funcions per teatre. En gira hem fet 418 bolos, 85 més que la temporada anterior, el que representa també un rècord del nostre equip de distribució. I 4 espectacles han fet temporada a Madrid. Ha estat una grandíssima temporada teatral que en temps d'incertesa i de manipulació de tants axiomes i valors que semblaven indiscutibles ens ha omplert d'optimisme sobre la vitalitat, fortalesa i vigència de l'activitat teatral. Un èxit que hem de compartir amb tots els que han format part dels elencs artístics i equips tècnics dels espectacles representats. Cada dia ens admirem més davant del grau de qualitat assolit, la professionalitat, de l'entusiasme de tots ells. I no hi ha dubte que aquesta és la clau de volta per la creixent atracció del públic. Així mateix, una vegada més, queda palesa la solidesa del grup Focus, l'enorme capacitat de crear activitat i la serietat professional que, acompanyant a la vocació artística, ens permet ostentar un lideratge teatral que ens enorgulleix i que exercim amb gust en pro de la bona salut del nostre sector. En una acceptació molt gratificant per part del sector cultural, el projecte Àfora i les seves accions ja tenen un paper destacat en l'activitat cultural de la ciutat. I aquí he de mencionar l'enorme èxit del primer Congrés Internacional d'Espectadors de Teatre celebrat l'octubre passat. Cultiva't, el programa educatiu i social que van crear fa 3 anys, ha arribat als 10.000 usuaris, amb l'objectiu de 12.000 en aquesta tercera edició. De la resta de divisions del grup, totes elles a ple rendiment i excel·lents resultats, remarcaré l'àrea audiovisual per la seva càrrega de treball en format de sèries pels propers 3 anys. I mentrestant,
Seguim treballant en el projecte de transformació de la nostra seu central al Poble Nou, en el que serà un centre de formació teatral en totes les seves disciplines i que permetrà la ubicació d'un nou teatre a Barcelona. Un projecte que ja té nom propi definitiu, Gènesis, evocant el nom del grup de teatre que va originar Focus. No trigarem en fer l'exposició pública d'aquesta obra que ara ocupa els nostres anhels. En definitiva, contents i agraïts amb el transcurs de l'últim curs que ens permet anar sobrats d'ànim i optimisme per encetar la temporada 2023-2024. I més encara, a la vista de les programacions que han presentat els directors dels nostres teatres amb els que afrontem sense complexos el repte de mantenir el nivell i les expectatives a què ens obliga la temporada anterior. 14 produccions pròpies, 15 coproduccions i 14 milions de pressupost estableixen els paràmetres que haurien de permetre'ns arribar als objectius previstos. Objectius quantitatius, sens dubte. Ells donen en bona part la mesura de la salut del teatre i procuren els recursos per continuar treballant. Però no tenim prou amb la quantitat. Procurem la qualitat. Aspirem a l'excel·lència, perquè és la nostra vida, la nostra passió, la nostra veritat vital i la nostra arma davant els múltiples embats demagògics que s'estan envoltant. En una època en la que les 1000 cares de la mentida apareixen desbocades i triomfants, amb arguments que pretenen, amb bastant d'èxit per cert, manipular les opinions i praxis polítiques i socials, nosaltres insistirem en la pràctica teatral. I per abominar d'aquesta obscena utilització de la falsedat, oferim als teatres com a illes de descompressió. Com diu l'Emma Vilarasau a Preocupaciones, la publicació d'Àfora, precisament dedicada aquest any a la mentida, el teatre és més real que res, autèntic. És la veritat sense trampa ni cartró, la veritat més pura. I és que amb la complicitat de tots aquells que formeu part d'aquest meravellós univers teatral, continuarem pensant que el teatre, que la cultura poden millorar el món, que serem capaços de superar qualsevol entrebanc que posi en qüestió la nostra activitat i que ens trobaran bel·ligerants, molt bel·ligerants, enfront de qualsevol intent de coartar la llibertat creativa i el dret inalienable de la llibertat d'expressió. Concloc amb el màxim reconeixement a tot l'equip del grup Focus per la seva esplèndida professionalitat i dedicació i agraint el suport dels nostres patrocinadors, l'ajut de les institucions i el seguiment dels mitjans de comunicació. Així mateix, saludo amb especial satisfacció la presència dels membres dels recentment constituïts Consells Assessors dels Teatres Condal i Villarroel, integrats per públic assidu que des d'avui ja ens acompanyen en el debat artístic i programàtic d'aquests teatres. I a tots vosaltres, moltes gràcies per acompanyar-nos. Ens veiem als teatres.